Hola, què tal? Avui som a Manlleu, concretament a la colònia Rossinyol, un espai magnífic, un entorn genial, amb un bon restaurant i també en un espai per a exposicions. Serà el protagonista d'avui. Doncs bé, ja hem entrat a dins amb una nau que fa molts anys era una fàbrica i ara, doncs, ja veieu, s'ha convertit en moltes coses, però una d'elles pot admetre exposicions. I avui l'autor d'aquests quadres és el que ens acompanya, avui en companyia d'en Jordi Llagostera. Benvingut. Bon dia, merci. Gràcies, Jordi. Bueno, només d'entrar a les naus, perquè n'hi ha vàries, ja quedes enlluernat. Ja no parlo de l'exposició, parlo de l'espai, no? Sí, la sort és que és un espai que l'exposició compon de 1.000 metres quadrats, que és una cosa difícil de trobar avui en dia, i també una de les coses originals i xules és que els quadres, la majoria, estan penjats des de l'aire. És a dir, que és una mica com un mòbil. Això va ser una tècnica que utilitzava Alexander Calder, i el fet és que quan em van proposar exposar aquí em van dir que no podia fer cap forat a la paret, i va ser una mica enginyar-me aviam com ho podia fer, que quedés original i que impactés. En Jordi és un artista molt jove, com ja heu pogut veure. Ell és de Ripoll i fa uns quants anys ja que es dedica al món de la pintura. Els artistes diuen que ja neixen. En aquest cas, tu vas néixer amb un pinzell a la mà o com et va venir l'afició a la pintura? Bueno, vaig néixer amb el llapis, potser. El que passa el llapis? Que, sí, de petit era molt mogut, i a casa meva n'estaven una mica farts de mi, perquè era el nen hiperactiu al límit, capaç de donar 100 voltes en una taula i no parar quiet. I al final, bueno, van trobar que quan agafava un llapis, tot canviava. Em centrava, em calmava, i a la llarga el que primer era una espècie de tractament per un nen hiperactiu ha resultat ser una manera de trobar un pensament personal, una manera de meditar, d'estar a gust a mi mateix i de poder posar a lloc molts pensaments i moltes coses. Com arriba un artista jove com tu, doncs, que en aquests moments ets, diguem, professional, no? Vius d'això, no és fàcil, i menys tan jove. Crec que al final és lluitar per el que realment un vol, perquè he tingut també feines estables i és difícil deixar aquestes feines i començar a viure el somni. Jo crec que el difícil és això, trencar amb tot el que és l'estat quo, el sistema, el que se't ve imposat. I al final, si un valora per sobretot la seva pròpia felicitat o com a mínim assumeix que la vida és un risc, crec que es pot trobar. Fa un temps que et va sortir la possibilitat d'anar a exposar a fora. Això és un toca la loteria, per dir-ho d'alguna manera? La loteria toca, si però jugues. Toca si jugues, sí. I a més, o sigui, crec que podies escollir algun diversos països on podies anar, no? Bueno, jo vaig sol·licitar, envies el currículum, que en aquest cas correcte, és un buc. Correcte, fas la... sí. Sí, diferents galeries i vaig tenir la sort de treballar en una galeria Amsterdam Online. Als Estats Units també em van contractar durant un temps per crear contingut amb una aplicació que era bastant coneguda en el seu moment. Al final és una cosa que va anar menys, però en el seu moment estava molt bé. I em va contactar una galeria de Nova York i bueno, vaig tenir l'oportunitat d'exposar alguns quadres. Com és una experiència de poder anar a exposar no a Manlleu, sinó a Nova York? Són paraules majors, això. Sí, tot i així he de dir que l'exposició aquesta a Manlleu, el fet de tenir els 1.000 metres quadrats, és un privilegi que en molts pocs llocs del món pots tenir, per tant, amb això hi estic molt agraït. I després, el dels Estats Units, va ser una experiència molt xula a mitges, perquè degut al meu DNI, perquè coneixia gent que de coneguts de manera llunyana que van atemptar a Barcelona, em van prohibir l'entrada als Estats Units. I tinc l'entrada vetada per 5 anys. Ah, sí? Sí, més o menys crec que són 5 anys. Ah, sí, és una anècdota d'aquells. Sí. En canvi, la meva germana, que ha estat allà treballant estius, ella va ser la meva representant, que encara semblava més professional, estava allà en el meu nom. Com ja he dit en la presentació, ens trobem a la colònia Rossinyol, de Manlleu. Ja heu vist l'espai, aquest és un petit espai, veureu també imatges d'aquesta exposició.
Explica'ns una mica aquest tipus de pintura que fas. Com a artista, evidentment, jo crec que tothom té inspiracions, fins i tot la persona més purista, que agafa i dibuixa un arbre realista es copia d'un arbre. O sigui, al final, inventar alguna cosa des de zero és molt difícil. I jo, com a gran referent, sempre he tingut a Picasso, que és la persona que va experimentar més estils pictòrics al llarg de la seva vida, des de l'època blava, rosa, cubisme, i el que intento transmetre aquí és una mica això, que jo sóc una persona que intenta ser polivalent, o que com a mínim a nivell personal té moltes cares. Hi ha quadres més expressionistes, amb diferents tècniques pictòriques, i intentar tocar una mica tot i no encasillar-me amb un sol estil. És un tipus, almenys jo, que no hi entenc ni en gota, que crida l'atenció, no? I, ostres, i a més veus coses molt diferents, no? Malgrat que tot sembla que d'allò, però... Jo vaig pintar, o sigui, la meva vida com a pintor va començar als 19 anys fins als 23, després vaig estar 4 anys sense pintar, degut a uns canvis de feina, que també vaig perdre una mica una motivació, i va arribar un punt que abans em preguntava si s'ha de ser valent o no per ser-ho, doncs quan vaig fer els 27 vaig deixar tot un seguit de coses i vaig dir, bueno, o ara o mai. I aquesta sala en concret és la primera part, que és una part molt més crítica cap a la societat, i l'altra part és una part on no, el tractament del color és un punt més elaborat i hi ha un factor més estètic i no tan agressiu. M'ha semblat veure, tot i que hem anat ràpid, però m'ha semblat veure un quadre del senyor Donald Trump. Sí, va ser just a posteriori de... A posteriori? Sí. Bueno, vaig trucar a l'ambaixada de Barcelona, vaig anar al consulat de Madrid, perdó, i vaig fer tots els tràmits pertinents i quan vaig arribar a l'últim pas no em van saber respondre per què no podia anar als Estats Units, però no podia anar-hi. I bueno, la meva pròpia conclusió va ser del que em va dir la noia que m'atenia, que probablement tenia relació amb això. Jo els coneixia amb un d'aquests nanos perquè havia anat a escalar amb ell i em semblava bona persona, per tant no... Les entrevistes que he fet de quadres, habitualment n'hi ha molt menys. Jo, exacte, entre aquesta sala, aquesta nau i l'altra, n'hi ha una bestiesa. 110. 110. Déu-n'hi-do, no? Vull dir, què porta, més o menys, eh? Quant temps et porta pintar tot això? O pintar, fem-ho més fàcil, pintar un quadre? Varia molt. Depèn del tema que... Bueno, hi ha quadres, ja sigui per al format o per al tema, que poden sortir de manera molt més ràpida, estil de pintura. De l'altra sala tinc un quadre que hi ha 15 quadres acabats sobre del quadre i el vaig anar tapant fins que vaig trobar el quadre que a mi m'agradava. En canvi, n'hi ha d'altres que potser en una setmana els tinc fets. Dies enrere, aquí mateix, en un programa, vam estar a Can Rama, en un espai també que ja el coneixes perfectament, i quan he vingut aquí m'he recordat allà vam entrevistar el Nano Riol, que crec que el Nano Riols, que crec que ja us coneixeu, I he vist el tipus de pintura que hi ha allà a les parets de l'espai de Can Rama i dic, ostres, que era teva aquest espai, també ets tu els teus quadres, no? Sí, el vam obrir a finals d'agost i juntament amb un molt bon amic i amb el seu soci, que també ara hi ha molt bona amistat, doncs m'han proposat de formar part de l'equip, de portar la direcció artística i bueno, allà hem intentat crear un concepte, barrejar gastronomia, art, cultura, proximitat, molts inputs que potser a la comarca del Ripollès no hi eren, perquè jo personalment estava acostumat, per exemple, a sortir de marxa o restaurants o veure exposicions a Barcelona, però sempre sembla que la cultura i els grans esdeveniments estiguin a la capital i no puguin estar en un lloc més petit. I a més aquesta tendència diferent ara, no? Perquè habitualment deies la galeria d'art, anaves allà, i ara no, ara, doncs, bueno, això és anar buscant fórmules noves, suposo, reinventar-se, anar buscant espais. Nosaltres des de l'equip el que veiem és que hi ha estils de cultura i de comim per culturitzar-te que són difícils d'arribar a les persones. Per exemple, en un museu tu has d'estar en silenci, hi ha unes directrius. Si tu vas al teatre, també que no menyspreu tot això perquè jo pinto i tot el que comporta. El fet és que poder donar un punt d'oci amb la cultura potser fa que tot sigui menys feixuc, perquè actors de cine tothom en coneix, però de teatre en coneix molt poca gent. De música tothom en coneix molts, però de pintura pocs, i em refereixo als vigents, si vius avui en dia. I crec que potser hi ha arts d'aquests que el que es mereixen és ser una mica més
l'art del poble i no tant un art, un punt elitista, i per això apropar-nos. I d'alguna manera també, diguem, obres més l'oportunitat segurament a joves talents que a vegades doncs, tenen dificultat per trobar un espai, i en canvi si hi ha aquests espais doncs, suposo que és, diguem, si més no, ajuda una mica, no? Sí, per exemple, a RAM en concret el que busquem és, tenim diferents espais i la majoria d'espais tothom pot aportar el que ell cregui proper i personal, i nosaltres donem una mica del vistiplau, però en general tothom que tingui alguna cosa a dir en aquest món, nosaltres li obrim la porta, ho escoltem i en general ho exposem, i després hi ha la galeria, que sí que és l'espai una mica més selecte, que ara és on hi ha nanos reals. No, la veritat és que em va encantar, eh? Vull dir, no ho esperava. Jo hi havia anat moltes vegades a menjar i des que hi ha això nou, tot arreglat, doncs no ho havia vist, la veritat és que em va encantar. La maleïda pandèmia ha perjudicat a tots els sectors. M'imagino que tu també doncs, t'ha complicat la vida. Sí, bueno, tant a nivell, per exemple, de les galeries, era molt més difícil d'accedir-hi a nivell pictòric personal, com per exemple el restaurant que el vam agafar a l'agost i ens el van tancar dues vegades. Sí. Però bueno, el primer espai que vam arreglar a Rama va ser l'entrada. I el que vam fer va ser pintar tota l'entrada amb colors pastel, perquè el pastel, el primer moment en què es va utilitzar va ser el rococó, que va ser un moment en què l'home va desplaçar Déu del centre de tot, va portar l'oci, tot el més terrenal, i ho va posar com a temàtica principal. I nosaltres el que volíem fer era, hòstia, estem en un moment que tot sembla una merda, que tot sembla decadent i trist, anem a agafar el color més alegre, o un color que representi tot això, intentem aportar la nostra alegria i el que nosaltres sentim a la resta de persones, i aviam si al final el món no el canviarem ningú, però no. Amb un gra de sorra podem intentar de modificar-lo. No, no, i això en tenim la prova vivent, i això havia estat una nau de fàbrica i hi ha una vivacitat aquí espectacular. Em va fer gràcia, mirant informació teva, la web, que què, qui sóc? Diu, no ho sé, diu, sóc preguntes, preguntes, sense respostes. Les has trobat ja les respostes? No, no malauradament no. Bueno, n'he trobat moltes, però crec que mai... Sí, no, crec que des del moment en què hi ha fe és que no tenim una resposta absoluta, perquè necessitem respostes a preguntes que mai... Bueno, preguntes que l'ésser humà no crec que tingui la comprensió. Vaja, que sempre hi ha preguntes que no tenen resposta. Sí, i hi ha un quadre que és el primer de tots, i això va ser, m'agrada dir-ho, que la primera professora que vaig tenir que em va ensenyar a pensar i a dibuixar va ser la Carme Calabuig, i la primera pregunta... Ella, quan jo tenia 17 anys, va veure que era una persona que no encaixava en molts aspectes, igual que moltes persones, no sóc únic en això. I ella em va dir, tu Jordi, qui ets? I em va fer la pregunta de fer veure que si realment jo entenia qui sóc. I jo li responia, per exemple, sóc en Jordi Llagostera. I em deia, hòstia, em deia, això és el teu nom, però no és qui ets tu. I em deia, qui ets? I li deia, bueno, pues sóc un noi que té 20 anys, que viu a Ripoll, no sé què. I ella em va dir que al final jo tot el que li estava responguent no era qui era jo realment, vist des dels seus punts de vista, sinó que jo li estava responguent les preguntes fàcils. I el fet aquest de les preguntes realment transcendents és el que crec que és difícil. Molt bé, Jordi. La pandèmia sembla que sortosament va marxant. Algun projecte de futur, un projecte immediat o...? Sí, ara com el projecte, a part de la Rama, que, sí, a part del... que ja intentarem ara aquest estiu també... O sigui, sempre que ens donen franges horàries més àmplies, qualsevol... El que ens donen al dit, intentem agafar-lo i utilitzar-lo de la millor manera correcta. I després, també a títol personal, amb un amic, bueno, amb un parell d'amics, estem fent una marca de roba que fa mig any que l'estem intentant treure, i ara al juny, a mitjans de juny, la traurem, que es dirà Mad Kids, i que també intenta ser una mica revolucionària. Molt bé, molt bé. Doncs escolta'm, Jordi, ha estat un plaer compartir aquesta estona amb tu. Estic segur que tota la gent que ens segueix a les xarxes haurà gaudit d'aquesta exposició, realment que la pot venir a veure aquí, i per tant, doncs, escolta'm, encantats, desitjar-te sort i èxits amb tot el que facis. Nosaltres ho deixem aquí. La setmana que ve, com sempre, tornarem amb un nou convidat o convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.